Pot semblar increïble, però els ànecs tenen un paper crucial en la manera com gestionem l'energia. Bé, no els ànecs en si, sinó una corba amb el seu nom. Has sentit a parlar de la corba de l'ànec? A mesura que augmenta l'ús d'energies renovables, com la solar i l'eòlica, ens trobem amb un repte. La producció d'energia no sempre coincideix amb la demanda. Al migdia, per exemple, quan el sol brilla amb força, produïm molta energia. Aquest excés es reflecteix a la panxa de la corba de l'ànec, però al vespre, quan necessitem més electricitat, la producció d'energia baixa, creant el coll de l'ànec. Aquesta descompensació entre producció i consum és un dels grans reptes de la transició energètica. Llavors, com podem equilibrar aquesta corba? Una de les solucions que es proposa són les tarifes elèctriques flexibles, que ens permeten ajustar el nostre consum segons la disponibilitat d'energia a la xarxa. A més, els dispositius intel·ligents, com els termòstats programables o els vehicles elèctrics, poden ajudar a emmagatzemar l'energia durant les hores de major producció, per ser utilitzada quan la demanda és més alta. Per tant, gràcies a la tecnologia i a una gestió intel·ligent del consum, podem reduir els efectes d'aquest ànec a la nostra xarxa elèctrica i fer un pas endavant cap a un sistema energètic més sostenible. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre la transició energètica.